Vamos a continuar con las comparecencias de la Comisión de Economía. En este caso le corresponde al conseller de Economía, el señor Climent. Le damos la bienvenida a la comisión y tiene un tiempo de 25 minutos en una primera intervención, y 15 minutos en la segunda y 3 minutos para el cierre. Así que, señor Climent, cuando usted... Sí. Suya la palabra, señor Climent. Gràcies, presidenta. Senyores diputades, senyores diputats, molt bon dia a totes i a tots. Torno a dir-los que és per a mi un plaer acudir una altra vegada davant vostès per donar-los compte del pressupost per a l'any vinent de la Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball i dels seus ens dependents. Un pressupost que ve influenciat, com no podia ser d'una altra manera, per la situació actual amb un govern d'Espanya en funcions i sense pressupostos generals de l'Estat. El Consell actua amb sensatesa i prudència d'acord amb el moment actual, però no obstant també amb el desig de seguir donant suport als sectors productius valencians, com és el nostre cas. Per tant, el pressupost que avui presentem busca donar estabilitat, continuïtat i confiança als agents econòmics i les empreses, així com donar resposta a les persones que busquen un lloc de treball o bé iniciar una activitat emprenedora. Un pressupost que també busca la cohesió social perquè sols una societat justa pot assegurar un desenvolupament sostenible a mitjà i llarg termini. A més, les institucions polítiques i econòmiques han de jugar un paper important en la consecució d'una societat més inclusiva i més sostenible. I des del Consell hem assumit aquest repte des del principi perquè aturar el procés de desigualtat i polarització que estem veient en la nostra societat. Amb el primer pressupost elaborat dins de la 10a legislatura continuem l'impuls de les polítiques que han de donar vol a la transformació de la nostra economia cap a una economia del coneixement amb major aportació dels actius intangibles. Per això posem el focus en els nostres sectors productius per a fomentar la competitivitat de les empreses, el desenvolupament econòmic i la creació d'ocupació. El pressupost de 2020 és el resultat de l'estratègia integral del Consell plasmada en l'acord del Botànic 2. També vull remarcar que la implementació d'una política pública és un camí sostingut i estable a mitjà i llarg termini. No hi ha dreceres, però ja hem encetat el camí en l'anterior legislatura, que és el que més costa. I això es reflecteix en l'evolució econòmica positiva que ens ha acompanyat en les diferents variables de treball i producció. Parlant de xifres, la Conselleria presenta un pressupost en la secció 11 que ascendeix a un total de 443,9 milions d'euros, és a dir, 3,8 milions d'euros més que en 2019, un 0,9% més. Hem de continuar, per tant, incidint en polítiques que ajuden a reduir més ràpidament la taxa d'atur i la temporalitat, al mateix temps que s'augmenta la productivitat de l'economia per tal de reduir la desigualtat i la millora de les condicions de vida de les persones. Si parlem del total consolidat de la Conselleria, dels 409 milions de 2014 passem als 676 del 2020, és a dir, un 65,27% més. Continuem amb l'aposta per la indústria i la política industrial amb una dotació de 172 milions d'euros, amb els que implementarem la tercera fase del Pla Estratègic de la Indústria Valenciana, el PEIF, amb una dotació de 35 milions d'euros. A més, continuarem amb el Pla d'Acció per a la promoció de la seguretat industrial amb $500.000 d'euros. Així mateix és vital el reforç del teixit associatiu industrial, que té un increment de l'11% passant dels 450 al $500.000 d'euros, incloent ajudes directes a les entitats de gestió de les àrees industrials. Es continua en el suport a Fort Espanya amb un total de 15,4 milions d'euros, 13,4 més 2 de la Fundació d'Innovació, amb l'objectiu de dur a terme projectes de desenvolupament experimental i innovació en el sector de l'automoció que tinguen beneficis i un efecte tractor sobre les empreses i pimes. Si parlem de l'IBACE, dir-los que comptarà en 2020 amb 150,4 milions d'euros de pressupost, on destacaríem el programa d'energia amb una dotació per a ajudes i incentius de 18,1 milions d'euros, és a dir, un 2% més que el 2019,
que té com a referent el Pla d'Energia Sostenible de la Comunitat Valenciana 2020, i en el que continuem apostant pel foment d'energies renovables amb un increment del 25% en la dotació, que passa de 2 milions a 2,5 milions, per la novetat del finançament de les comunitats energètiques locals. La continuïtat en la dotació per als plans d'acció en matèria d'estalvi i eficiència energètica en la indústria i l'edificació, amb un total de 10 milions d'euros. La consolidació en la inversió en infraestructures de recàrrega per a vehicles elèctrics, el programa d'ajudes a la mobilitat sostenible, que manté per a 2020 la seva dotació de 2 milions d'euros. També es manté l'esforç pressupostari per als préstecs als ajuntaments per a l'estalvi i eficiència energètica en l'enllumenat públic per import de 3 milions d'euros. I un exercici més, continuem amb la dotació del Pla Renove-Renata amb 1,5 milions d'euros. D'altra banda, per a fomentar l'autoconsum, contem amb la línia de finançament Blanet, l'origen de la qual és el Fons de Promoció del Pla Eòlic amb una dotació de 3 milions d'euros, un 25% més que en 2019, així com 2.640.000 euros de fons de compensació eòlic destinat, entre d'altres, a projectes d'impuls de les energies renovables. Si parlem d'innovació, dir-los que seguirem amb el suport als projectes de recerca, desenvolupament i innovació empresarial que compta amb 23,1 milions d'euros, és a dir, un 8% més que en 2019, i es dirigirà prioritàriament a les pimes. Els pilars d'aquests projectes són el Pla de Recerca i Desenvolupament Empresarial amb 3,5 milions d'euros i el Pla d'Innovació Empresarial amb 19,6 milions. La principal novetat en 2020 serà evolucionar l'esquema dels programes per a fer-los més eficients, de manera que, mantenint el suport als projectes de xicoteta dimensió, s'amplie el seu abast a projectes de major efecte tractor i col·laboració entre les empreses i el sistema científico-tecnològic. A més, es llançarà una nova actuació subvencionable dirigida a impulsar el desenvolupament de noves solucions innovadores desenvolupades per joves empreses TEIC. D'altra banda, està previst incorporar una nova actuació d'estímul a la dinamització territorial per mitjà de la incorporació d'agents de proximitat que impulsen projectes innovadors d'ampli abast. En matèria d'emprenedoria innovadora i diversificació empresarial es continua amb la línia per als centres europeus d'empreses innovadores amb 1,5 milions d'euros. A més, es dona suport als projectes d'emprenedoria innovadora i de base tecnològica Createc amb 2,5 milions, 1 milió més que en 2019, és a dir, un 67% més. I per últim, amb la finalitat d'impulsar i reforçar els resultats de l'atenció que els instituts tecnològics presten a les pimes i a l'aprovació d'excel·lència que els mateixos realitzen als processos d'innovació empresarial en l'àmbit tecnològic, en 2020 es compta amb una dotació de més de 48 milions d'euros. En 6 anys, un 157% més. En matèria de política de sòl industrial, cal destacar la continuïtat de les ajudes per a la millora dels espais industrials, així com a la finalització de polígons inacabats, amb un total de 32,6 milions d'euros. La novetat per a 2020 és una nova línia d'ajudes per a la generació d'energia amb energies renovables en els parcs empresarials amb un pressupost de 5 milions d'euros. Els seus destinataris seran els ajuntaments i les associacions de propietaris, les EGM. La internacionalització és altre dels motors claus de la nostra economia. Som un territori obert al món. Així ho demostren les xifres d'exportació tant en la passada legislatura com en aquesta. Per això es destinen 19,7 milions d'euros, és a dir, un 1,8% més que l'any anterior. L'increment és degut fonamentalment al programa de subvencions per al suport a la promoció exterior de les empreses de la Comunitat Valenciana, que passa de 9,5 milions a 9,9 milions d'euros, és a dir, un increment del 4%. A més, continuem amb les beques d'internacionalització amb una dotació de 2 milions d'euros, la qual cosa significa un 15% d'increment respecte al 2019 i la consolidació en l'expansió de la formació de persones joves especialitzades en comerç exterior, 10,6 milions invertits en este programa des de 2015. En quant a la xarxa d'atenció exterior, comptarem amb 26 antenes que donen servei a 37 mercats diferents.
A més, la col·laboració entre l'IBASE i el Consell de Cambres de la Comunitat Valenciana continuarà en 2020 a través del programa global d'internacionalització amb una dotació de 400.000 euros. D'altra banda, continuarem en 2020 amb les tutories d'internacionalització amb una dotació de 2,3 milions. I per últim, com a novetat, en 2020 es signarà un conveni amb l'Associació València Capital del Disseny per import de $500.000 d'euros per a donar suport a l'important esdeveniment que tindrà lloc en el Cap i Casal. Pel que fa a les polítiques per a millorar les condicions de treball i el benestar laboral, comptarem en 2020 en 25,6 milions d'euros. En coordinació amb l'Invasat i Labora i amb l'objectiu de lluitar contra la precarització laboral, l'economia submergida, la desigualtat i la sinistralitat laboral, posarem en marxa l'Observatori Valencià del Treball Decent i el Pla de Garantia Social i Ocupació Digna. També la dotació de 2 milions d'euros per a 2020 en la línia d'ajudes posada en marxa en 2016 per a l'impuls del foment del treball autònom. Per a 2020 es finançaran noves actuacions a desenvolupar per organitzacions sindicals i empresarials, associacions professionals del treball autònom i altres ens associatius. A més, d'acord amb el que preveu la Llei de la Generalitat de Participació i Col·laboració Institucional, es continua amb la línia de 600.000 euros per als programes de prevenció de riscos laborals per concurrència competitiva i el suport als convenis amb les organitzacions sindicals i empresarials més representatives per al finançament d'activitats en matèria de prevenció de riscos laborals amb perspectiva de gènere, amb una dotació de 200.000 euros cadascuna. Pel que fa a les polítiques per a millorar la prevenció de la sinistralitat laboral i promoció de la seguretat i salut en el treball, executades per l'Invasat, comptarem en 2020 amb 11,2 milions d'euros. I cal que destaquem el Pla d'actuació contra la sinistralitat laboral, com a continuació de les accions que ja hem empreses des de la seva implementació, la implantació del Pla de Prevenció en l'Administració de la Generalitat i la tramitació del projecte de decret pel qual es regulen els serveis de prevenció de riscos laborals de la Generalitat, la culminació de l'Estratègia Valenciana de Seguretat, Salut i Benestar Laboral 17-20 i l'elaboració d'un nou marc estratègic per al següent període des del diàleg social i la implicació dels interlocutors econòmics i socials, així com de les administracions públiques competents en matèria de prevenció de riscos laborals. La Direcció General d'Economia Sostenible compta amb una dotació de 1,7 milions al programa pressupostari Planificació i Previsió Econòmica, suposant un important increment del 16% respecte al pressupost de 2019. Les ajudes a projectes d'economia sostenible, que passa de 324.000 euros en 2019 a 474.000 en el 20, suposen un increment de 150.000 euros, és a dir, un 46,3%. Així com un nou conveni amb l'Associació Valenciana de l'Economia del Bé Comú amb 30.000 euros i la dotació de 11.000 euros per als primers premis d'economia sostenible. Així mateix es continua amb el finançament de les càtedres en les universitats públiques valencianes, dotada cadascuna amb 30.000 euros. La càtedra d'Empresa i Humanisme, d'Economia del Bé Comú, d'Economia Feminista, Economia Valenciana i Economia Blava. La Direcció General d'Emprenedoria i Cooperativisme comptarà amb una dotació de 11 milions i mig, 2,3 milions en el programa Elaboració i Difusió Estadística i 9,2 milions en el programa Promoció d'Emprenedors, Cooperativisme i Economia Social, on cal destacar l'increment dels fons per al suport a l'economia social que passen de 2.785.000 euros a 3.685.000, és a dir, 900.000 euros més, el que significa un 32,3% de creixement, i la dotació per al finançament d'inversions per part d'entitats d'economia social que creixen 50.000 euros, és a dir, un 5%. En promoció de l'emprenedoria, les ajudes, és a dir, capítol 4 i capítol 7, ascendeixen a 1.047.500 euros, amb un increment de vora el 5% respecte a l'any anterior. Aquest increment és derivat de la major dotació prevista per al programa Campus de l'Emprenedor Innovador amb 490.000 euros, 50.000 euros més que en el 19, és a dir, un 11,3% d'increment. I continuarem amb el finançament del Pla Fem Relleu, que desenvolupa l'Associació de Joves Empresaris de la Comunitat Valenciana amb l'objectiu de donar suport a la consolidació, creixement i relleu generacional
de l'empresariat mitjançant el suport a l'emprenedoria juvenil, que per a 2020 s'incrementa en un 17%. Així mateix es mantenen la resta de línies d'actuació, com el suport a l'Associació Valenciana de Startups amb 30.000 euros o el suport a l'emprenedoria en l'àmbit rural amb 60.000. La Direcció General de Comerç, Consum i Artesania compta amb una dotació de 45,4 milions d'euros i gestiona els recursos pressupostaris dels programes Protecció als Consumidors i Qualitat de Béns i Serveis i Ordenació i Promoció Comercial, els pressupostos dels quals per a 2020 ascendeixen respectivament a 5,2 milions i 40,2 milions, el qual suposa respectivament un increment de l'1,7 i del 16,6%. En 2020 continuem amb 4 actuacions d'especial rellevància. Emprenem Comerç, Avalem Artesania i el Pla d'Impuls a la Digitalització del Comerç, que es veuen reforçades pressupostàriament. Les dues primeres per al reforç del comerç de proximitat, la tercera per al foment de l'artesania i la quarta per a l'impuls del comerç electrònic. Emprenem Comerç amb una dotació de 620.000 euros, Avalem Comerç amb 2,2 milions amb una pujada de 530.000 euros, el que suposa un 32% d'increment. Avalem Artesania amb una mica més d'1 milió d'euros. I el Pla d'Impuls a la Digitalització del Comerç 18-23, pla que s'ha dissenyat amb objectius molt ambiciosos per a un període de 6 anys, 18-23, amb un pressupost estimat de més de 12 milions d'euros entre fons propis de la Generalitat, fons FEDER i aportacions d'altres empreses, administracions i organismes públics. Per a 2020, aquest pla d'impuls es troba instrumentalitzat en les següents actuacions que inclouen mesures de suport al comerç electrònic i a la transformació digital del comerç minorista, com per exemple la xarxa AFIC, que passa de 1,2 milions a 1,5, és a dir, un increment del 25%. Accions de millora de la qualitat en el comerç, emprenedoria i continuïtat empresarial amb 620.000 euros destinat en part al comerç electrònic. Àrees urbanes d'excel·lència comercial, programa que augmenta en 1.840.000 euros, és a dir, passa de 2,1 milió a 4 milions, el que suposa un increment del 90%. O el conveni amb les confederacions i federacions de comerç per a l'impuls de la digitalització comercial dotat amb 1 milió d'euros. Per altra banda, cal destacar el considerable esforç en l'impuls del programa de millora de l'entorn urbà i els equipaments comercials, que passa de 1,1 milió d'euros a 3,5, el que suposa un 218% d'increment, més del triple. En relació a les fires, continuem amb el suport a IFA i a Fira València. En concret, el finançament de les fires per a 2020 suposa un increment per a IFA de 150.000 euros i una disminució per a la Fira València de 2,7 milions degut a la subrogació de la Generalitat en el deute. Vull també destacar l'increment de la dotació destinada a les associacions de persones consumidores, empresaris i empresàries o professionals, i a les corporacions de dret públic en matèria de consum, que per a 2020 s'incrementen en un 19,3%, passant de 570.000 euros a 680.000. I per acabar, ressenyar que des de la Vora estem promovent un model de servei públic d'ocupació centrat en les persones, que s'acosti a la realitat dels diferents territoris i les necessitats dels sectors productius, que fomente la innovació i el coneixement amb la modernització del servei públic, i que ataque les desigualtats d'oportunitat al mercat laboral valencià. En definitiva, l'objectiu és avançar cap a un model més obert, flexible, dinàmic, pròxim, amb ocupacions i salaris dignes. Per a 2020, la Vora compta amb un pressupost total de 356 milions d'euros, el que representa un augment del 7% respecte a l'exercici anterior. Davant de la desocupació juvenil i dels col·lectius vulnerables i amb risc d'exclusió, el programa Foment d'Ocupació el dotem amb 104,2 milions d'euros, prop de 10 milions més que l'any anterior, el que significa un 10,67% més. On cal destacar el programa d'emprenedoria innovadora amb 2,3 milions, és a dir, un 15% més que en 2019. L'ocupació de persones amb diversitat funcional, malalts mentals i amb problemes d'inclusió social amb 27,6 milions, és a dir, un 18,9% més que en 2019.
el Pla d'Ocupació Jove Avalem Joves amb una dotació de 56,4 milions, el Programa d'Ocupació Pública i Desenvolupament Local Avalem Territori amb 30,9 milions i la línia de millora de la qualitat de l'ocupació amb perspectiva de gènere Avalem Experiència amb una dotació de 27.450.000 euros. En matèria de formació i qualificació professional, el pressupost per a 2020 estarà dotat amb 143.530.000 euros, que és pràcticament semblant al del 2019, on podem ressenyar els programes mixtos d'ocupació-formació per mitjà de formació en alternança amb més de 31 milions d'euros, la qual cosa representa un increment del 17%, els destinats a col·lectius vulnerables, les escoles d'ocupació et formem amb 7,3 milions d'euros, els programes de formació per a les persones aturades i ocupades amb 66 milions d'euros, a més que creem una nova línia pressupostària dotada amb 3.830.000 euros destinada a les ajudes a l'alumnat desocupat assistent als cursos i una altra de 831.400 euros per a la realització d'accions de formació professional per a l'ocupació relacionades amb la negociació col·lectiva i el diàleg social. A més, continuarem amb la realització d'accions formatives dirigides preferentment a persones aturades en matèria de recerca, desenvolupament i innovació amb els instituts tecnològics AIDIME, ITEX, Inescopa, IHU i Aimplast, amb un import cadascuna d'elles de 100.000 euros. El programa d'inserció laboral comptarà amb un pressupost de 91,3 milions d'euros, on cal destacar les accions d'orientació per a les persones desocupades de llarga durada amb 16,6 milions d'euros, així com la línia destinada a ajudes d'orientació i intermediació laboral dirigida a entitats locals per import de 9,3 milions d'euros. També seguirem amb els itineraris d'inserció dirigits a persones amb especial dificultat d'inserció o en risc d'execució social amb un pressupost de 3 milions d'euros. I per últim, el programa Plans i Programes de Suport a l'Ocupació en Sectors Productius que comptarà en 2020 amb 1.370.000 euros, és a dir, un 17% més que en 2019. En definitiva, apostem per l'econovida, una economia on les persones i el territori són el centre de totes les nostres decisions i actuacions. Una economia inclusiva, descarbonitzada i amb major contingut tecnològic d'intangibles i de coneixement. Una economia on ningú es quede darrere i que reduïsca la pobresa i la desigualtat i la millora de les condicions de vida de les valencianes i valencians. Sols en queda donar-los les gràcies per haver-me escoltat y que tinguin a bé aprobar aquest pressupost que és important. Gracias, señor conseller, y gracias por habernos regalado 2 minutos y medio de vida, que siempre está bien. Y pasamos a los turnos al primer turno de los grupos, empezando por la señora Cerdán de Vox, que tiene un tiempo inicial de 6 minutos. Cuando quiera, señora Cerdán. Muchas gracias, señor presidente. Señor Climent, buenos días. Diputados. Señor Climent, me alegro mucho de que al final de la pugna los 50 millones se hayan quedado en el IBACE. Aunque sigo sin entender por qué en su momento se crea la ABI teniendo y compartiendo tantas cosas en común. Tenemos encima de la mesa unos presupuestos que no se ajustan a la realidad, ya que se encuentran con 1.325 millones que se tienen que transferir a la comunidad y que de momento ni están ni se les espera. Y de la gigantesca deuda, mejor ni hablar. Un 1% es lo que sube el presupuesto su consejería. Permítame, señor Climent, que le diga que lo ha peleado poco. Casi tiene el mismo presupuesto del año anterior. Si miramos atrás, por ejemplo, en 2017 subió el presupuesto un 2,1%, en 2018 un 2%, así como en 2019, pero para 2020 lo bajamos a un 1%. Si tenemos en cuenta que esta consejería es uno de los principales motores de la economía valenciana y tiene que estar preparada para evitar una crisis que en nuestra industria, dándole confianza a los empresarios y contemplando la bajada de impuestos, poco margen de maniobra tenemos.
Para Vox es importante el programa 322.55 de promoción del emprendimiento, cooperativismo y economía social, que dentro de esta consejería tiene un peso del 2,3% con 9,2 millones de euros. Este año se añade una cátedra Cooperativas Agroalimentarias de España con la nada desdeñable cantidad de 15.000 euros, así como una línea de ayuda a la Confederación de Cooperativas de la Comunidad Valenciana de 50.000. Esperaremos resultados. Pensamos que en nuestra comunidad hay mucho talento y gente preparada, valientes, a los que tenemos que impulsar y facilitar que puedan emprender negocios que aporten riqueza y empleo a nuestra comunidad. Un 31,31% van al programa de política industrial. Estamos hablando este año de 124 millones de euros y es una bajada de casi un 7% en referencia a los presupuestos de 2019, algo más de 59 millones. Incluso con la ayuda que se le vuelve a dar este año a Ford, no se evita que progresivamente y por desgracia la empresa traslade a Estados Unidos casi la totalidad de la producción de motores realizados en Almusafes. Imagino que este tema se tendrá encima de la mesa ya, porque los próximos meses van a ser cruciales y las noticias no son nada halagüeñas. ¿Y sabe qué es lo peor, señor Climent? No tenemos empresas capaces de absorber los flujos de desempleo que se pueden originar. 34 millones de euros van para el Plan Estratégico de la Industria Valenciana. Y nos gustaría saber qué resultados se están obteniendo con este plan y cuáles se tienen previsto obtener. Según el Plan Estratégico de la Industria Valenciana, los principales retos estratégicos para mejorar el entorno competitivo de la industria valenciana parten de las siguientes necesidades estructurales detectadas, siendo cada una de ellas más o menos importante en la función de cada uno de los sectores analizados. Y, entre otros, podríamos destacar las políticas industriales deben enfocarse y adecuarse de manera más efectiva a las realidades de cada sector, tal vez en vez de seguir políticas generalistas. La formación profesional no es adecuada ni está territorializada. La FP, en su componente dual, es muy débil en la actualidad y la misma no está ubicada en los territorios en los que más se necesita. Se necesita contar con la política industrial activa, enfocada en el largo plazo, evaluable y reversible, y un largo etcétera. ¿Cree que con el presupuesto que tiene asignado es suficiente para conseguir superar los retos estratégicos que marca el plan? Para Vox es imprescindible tener una buena estrategia y proyección de las pymes de la Comunidad Valenciana al exterior. Por lo tanto, los 19 millones en un presupuesto de más de 440 millones de euros lo vemos muy escaso para la economía que tradicionalmente ha sido exportadora. En el programa 322.50, Labora, Servicio Valenciano de Empleo y Formación, nos asaltan unas dudas como, por ejemplo, ¿cuánto nos ha costado el cambio de nombre? Y la imagen corporativa, sobre folios, rótulos, web, etcétera. ¿Se contrata más gente desde que se llama Labora? La inserción laboral debe ser por los gastos de personal que se pagan en Labora. Un 23% del presupuesto anual, 356 millones de euros, se destina a gasto de personal. Según los presupuestos presentados en 2020, Labora tiene por objetivo aumentar las oportunidades de empleo y la estabilidad del mismo, especialmente entre los colectivos con más dificultades en el ámbito laboral, a través de las políticas activas de empleo de la Generalitat. ¿Qué objetivo estratégico tenía el cambio de nombre, señor Climent? Desde Vox no nos parece un presupuesto muy acertado en lo tocante a las políticas empresariales, que son realmente las que mueven la rueda de la economía. Aunque si miramos las obligaciones reconocidas en el presupuesto 2019, es hasta el tercer trimestre de un 58%. Y de la orden de pagos estamos hablando del 12%, alrededor de 61 millones de euros. En definitiva, señoría, que sus presupuestos siguen siendo irreales, por lo que el Grupo Parlamentario Vox estará vigilante siempre por el bien de los españoles que viven en nuestra comunidad. Muchas gracias. Gracias, señora Cerdán. Tiene ahora la palabra el señor Gracia de Ciudadanos por un tiempo de 6 minutos. Gracias, vicepresidente. Buenos días a todos. Señor Climent,
Conseller Climent, los presupuestos de su consellería han protagonizado el último episodio de la peor secuela de ese folletín que era el Botánico 1. Una vez más, el departamento que usted dirige es protagonista de las fricciones y los choques de trenes entre los socios del mestizo Govern. Y es que los casi 48 millones de las dos líneas presupuestarias del capítulo 7 que históricamente ha gestionado el IBACE para el desarrollo de proyectos de I+D+I por parte de los centros tecnológicos han sido los culpables del último rifirrafe del Consell. El jueves pasado, a las 2:21, en el tiempo de la prórroga, el conseller Soler, el otro conseller de Economía, registraba un escrito. Los presupuestos que habían colgado en la página web no eran correctos. Eran los que Soler quería. También eran los que Chimo Puig quería. Es más, también eran los que Carolina Pascual quería, pero no eran los correctos. El pulso de la innovación lo habían ganado ustedes, los del bloc. Las líneas presupuestarias S6724 y S8021 se quedan pues en el IBACE y por tanto siguen bajo el paraguas de su gestión. Está usted de enhorabuena entonces. No podemos decir lo mismo de los valencianos, que vamos a tener que sufrir otro año más una previsión presupuestaria ficticia y ajena a la realidad de la Comunidad Valenciana. Unos ingresos inflados de manera ficticia que sin duda terminarán obligando a hacer recortes y aumentar la deuda de la Comunidad Valenciana. Mire, entrando ya en los presupuestos de su consellería, si a esos 396 millones que a día de hoy reflejan los presupuestos colgados en la web, le sumamos los 48 millones del IBACE, nos encontramos efectivamente con 443 millones, como usted bien ha indicado, y que respecto a los 392 del año anterior, corríjanme si me equivoco, no suponen un 1%, suponen un incremento del 13%. A más de uno, entre los que me incluyo, nos hace pensar en la insostenible economía de la Consellería de Economía Sostenible. Miren, 6 minutos dan para lo que dan, así que en mi intervención me centraré en dos aspectos que considero clave. Uno, los pagos pendientes de ejercicios cerrados y dos, la falta de ejecución de aquellas líneas condicionadas a la aportación de fondos europeos. Y es que, mire, analizando la ejecución presupuestaria de los ejercicios cerrados, el 2018, 2017, a fecha 30 de septiembre de 2019, aún quedan por un importe superior a 348 millones obligaciones pendientes de pago, tanto de transferencias de capital como de transferencias corrientes. Yo le pregunto a usted que es el consejero de Economía Sostenible, ¿le parece a usted sostenible que queden pendientes de pago esos 348 millones? Unos fondos que corresponden a ejercicios que ya están cerrados. Cerraron el 2018 con unas obligaciones pendientes de pago de 382 millones. 10 meses después, a día de hoy, las obligaciones, como digo, ascienden a 348 millones. Ese es el concepto que tiene de la sostenibilidad del Botanic. Esos pagos van para las subvenciones concedidas en la promoción de la economía sostenible, apoyo a proyectos de inversión de empresas sociales, promoción y desarrollo del cooperativismo y así una larga lista de ayudas hasta completar un total de 344 millones. Claro, no le digo nada del estado de ejecución de los pagos del presupuesto del 2019. En su intervención de hoy nos ha ido desgranando una por una las líneas presupuestarias de su consellería, pero mire, he de reconocer que mi grado de preocupación respecto de la ejecución de aquellas partidas con aportaciones de fondos europeos, en especial cuando analizo las líneas presupuestarias correspondientes a los presupuestos del IBACE y a los presupuestos del antiguo SERVEF. A partir de la información que desde su consellería me remitieron el 2 de octubre como consecuencia de una solicitud de documentación, me encuentro con lo siguiente. Ejecución presupuestaria del IBACE 2018. Fondos condicionados a fondos sociales europeos. Apoyo a los planes de internalización de las pymes de la Comunidad Valenciana, de la que hoy usted ha estado hablando. 2,6 millones de euros. Grado de ejecución, un 2%. Investigación, desarrollo e innovación empresarial, presupuesto inicial, 17 millones de euros. Grado de ejecución, un 0,02%. Emprendedurismo innovador y diversificación empresarial. Presupuesto inicial, 1,5 millones de euros. Grado de ejecución, un 0%. Energías renovables, que son tan necesarias para la sostenibilidad medioambiental, 1,5 millones de euros. Grado de ejecución, un 0%. Ahorro y eficiencia energética. Presupuesto inicial, 3,6 millones de euros. Grado de ejecución, un 0%. Es la información que usted mismo me ha remitido. En 2018 se han dejado de destinar fondos europeos por parte del IBACE nada menos que la friolera de 27,22 millones de euros. Y lo que es más sangrante, todos fundamentales para el desarrollo de esas políticas
que usted tanto pone en valor: emprendedurismo, energías renovables, apoyo a las pymes, internacionalización. Conseller Soler, mi asombro no termina en el IBACE. Es que también tengo los datos de las líneas presupuestarias de la Bora, que cuentan con la aportación de fondos europeos, y en algunos casos el panorama es muy similar. Acciones de orientación a demandantes de empleo inscritos en el CSE, ejecución un 0%. Acciones de orientación a jóvenes participantes en garantía juvenil, ejecución un 0%. Ocupación de calidad con perspectiva de género, que esto es muy importante. Presupuesto original 12 millones, grado de ejecución 32%. Perdemos 9 millones de euros. En fin, con todos estos datos no me negará que se encuentra en situación de precaria credibilidad. Conseller Climent, el movimiento se demuestra andando y la realidad es que tanto en fondos europeos como en cuanto a ejecución de los pagos, ustedes parece que aún van a gatas. A estas alturas no nos sirve de nada ese discurso conformista sobre el que basan toda su argumentación, y es que el PP lo hizo peor. Los valencianos se merecen mucho más que esto. Muchas gracias, señor presidente. Gracias, señor Gracia. Tiene ahora la palabra el señor Carrasco del Grupo Popular por un tiempo de 6 minutos. Gracias, presidente. Buenos días, conseller. Muchas gracias por su asistencia a esta comisión. Hoy, señor Climent, siento decirle que los presupuestos que hoy nos presenta ni van a cambiar el modelo, ni van a mejorar la calidad del empleo valenciano, ni van a hacer que aumente el salario medio de los valencianos ni valencianas, que actualmente, como usted bien conoce, se encuentra un 10% por debajo de la media del resto de los españoles. La industria, la economía en general, encara una desaceleración, una recesión, esperemos que no crisis, y usted en cambio presenta unos presupuestos copia y pega de los 4 presupuestos que usted presentó aquí en esta sede anteriormente, con escasas modificaciones. Unos presupuestos tristes, atascados y atrancados, vivo reflejo de la gestión de política de parches no planificada, no acordada. Su presupuesto es el presupuesto número 2 por la cola en cuanto a crecimiento y está por debajo de la media de consellerías, de crecimiento de la media de consellerías del resto del Botánic. Señor Climent, el presupuesto y el liderazgo político son las 2 armas más potentes que tiene un conseller para cambiar la sociedad. De liderazgo me permitirá que hoy no hablemos, pero en cuanto al presupuesto, usted es el responsable de dejar a esta comunidad autónoma una vez más sin política industrial para el próximo ejercicio, porque nuestra comunidad aún vive de un 14,7% del plan del PIB industrial y usted va a desaprovechar una vez más crear un marco atractivo de nuestra comunidad para atraer inversiones que generen empleo de calidad, que retengan talento en la Comunidad Valenciana, porque su departamento realmente está en otras guerras, señor Climent. Está en impedir, por ejemplo, a toda costa, no va con segundas, que se establezca finalmente el proyecto Into Mediterráneo o Puerto Mediterráneo, señor Climent. Lo está intentando impedir a toda costa. Usted aún está en el Go Home. Y si no es así, mañana ponga un tuit que diga Come Home. Yo lo retuitearé. O está también en el sainete con el PSPB de que yo me quedo las competencias de institutos, tú te quedas el presupuesto. Están en las ínfulas pueriles presupuestarias. Y mientras tanto la economía sigue su curso. Ustedes se despistan. Y ocupados en esas batallas palaciegas, nos enteramos de la desgraciada noticia de que Ford desinvierte en la Comunidad Valenciana. Ese es justo el resultado de su no política industrial. Por cierto, ¿cómo va usted a arreglar, y la señora Pascual, el problema que han generado ustedes de que en una consellería esté el presupuesto y en otro las competencias? Porque actualmente no aparece en ningún sitio cómo van ustedes a resolverlo. Nos gustaría que hoy nos contestase esto. Pero tras este análisis general, permítame que le hable de las pequeñas diferencias de los anteriores presupuestos respecto al que hoy presenta usted. 4 fundamentales diferencias desde el Grupo Parlamentario Popular. La primera, la más importante, su departamento no ha sido capaz de generar un presupuesto capaz de afrontar una desaceleración o una crisis, ojalá que no. No ha sido capaz, porque solo aumenta un 1%, como usted bien ha dicho, 4 millones, que curiosamente es lo que aumenta el presupuesto de subsecretario en salarios, el señor Costa, 4 millones de aumento salarial. Espero que esto no signifique que va a iniciar
una cruzada de hiperregulación del comercio y de la industria valenciana. No hace falta más burocracia a la empresa y al comercio valenciano. En segundo lugar, intentan apoyar con este presupuesto al pequeño comercio, porque aumentan 5 millones la línea de ayudas para el comercio. Mal y tarde. Tarde porque han tardado 5 años en presentar una subida del 18,3% en reparto de ayudas para pequeño comercio. Y mal porque realmente con 5 millones, si hacemos el ratio de lo que le toca a cada comercio en la Comunidad Valenciana, no es realmente algo que vaya a mejorar la competitividad de nuestro comercio, por desgracia. 3. Y esto me preocupa más, nos preocupa más. Penaliza de forma alarmante el apoyo a la industria. El programa de política industrial, el 722.20, señor Climent, disminuye en un 6,7%. Sus datos, señor Climent, sus datos, 6,7% la política industrial para la Comunidad Valenciana. Pero aún peor es el dato de la bajada del 8,73% en las ayudas dirigidas a empresas. Eso supone una disminución de 10,83 millones de euros. La semana pasada le pedí públicamente un plan de choque para la ayuda de la industria valenciana y usted hoy presenta un presupuesto estrellado en un 6,7% de bajada de política industrial. Su presupuesto colgado en la web. Es realmente decepcionante, señor Climent. Pero el cuarto punto habla de que hoy usted presenta un presupuesto Juan Valdez. Un presupuesto de café para todos. Y así, señor Climent, no se hace un presupuesto. No es para contentar a todos, es para mejorar la competitividad de la pyme valenciana. Eso no es lo que debe hacer usted, señor. En definitiva, usted presenta un presupuesto en que todas las grandes partidas o se estancan o bajan. Y sobre todo nos preocupa muchísimo que aumentan sin parar las ayudas de concesiones directas, señor Climent. Aquí tengo la gráfica que me ha llevado mucho tiempo, pero se la voy a dejar, porque el 42% de las ayudas que reparten son nominativas o de concesión directa. Se lo digo al resto de sus socios del Botánico para que lo repasen. Y en número de líneas, el 79% de 110. 87 son nominativas o de ayuda directa. Señor conseller, yo me equivoqué, tuve un lapsus verbal en el pleno y hablé de clientelismo y quería hablar de clientelismo. Hoy no lo voy a repetir. Y termino. Al final, señor Climent, lo de siempre, usted ejecuta mal y paga peor. Esta es la gráfica sacada de ayer de la web de GVA Abierta. 63% de ejecución y pagos un 13%. Quizás, por fin, la señora Oltra se ha dado cuenta de su poca diligencia de su departamento en gestionar presupuesto, pero quien lo paga al no subir nada más que un 1% son las empresas y la competitividad de la industria valenciana. Gracias, presidente. Gracias, señor Carrasco, por su intervención. Pasamos ahora al grupo de Unidas Podemos con el señor Martínez por un tiempo de 6 minutos. Tiene usted la palabra, señor Martínez. Gràcies, senyor president, i gràcies, senyor Climent, per la seva intervenció inicial. Jo deixaré els números del pressupost de la Conselleria per al final. Crec que era més interessant començar per parlar del volum 6 dels pressupostos i parlar dels informes que tenen a veure amb el context econòmic, amb els objectius dels pressupostos. S'ha comentat ja, estem en una fase de desacceleració econòmica, les previsions que hi ha per a la Comunitat Valenciana són del creixement del 2,2 en 2019, el 1,8 en 2020 i el 1,7 en 2021. És a dir, mantenim un cert creixement econòmic, però és cert que va minvant. I crec que cal tindre en compte les polítiques que ens estan arribant en aquests moments i per a respondre a aquesta situació des de la Unió Europea. El Banc Central Europeu manté els seus programes de política fiscal expansiva. Mario Draghi diu que és el moment de la política fiscal. El govern alemany impulsa un programa de transició ecològica de caràcter keynesià amb grans inversions finançades amb noves figures impositives. Aquestes són, des del nostre punt de vista, les polítiques que hauríem d'estar aplicant en Espanya, i per això seria necessari i és desitjable que puguem formar un govern de coalició estable i progressista després de les eleccions. Però hi ha un element important en l'informe econòmic que és el de que el creixement econòmic actual i el que tenim previst a futur s'està sostenint
en bona mesura gràcies al consum intern i gràcies a les mesures de política econòmica que fomenten i incentiven el consum intern, com són l'alça de les pensions o la pujada del salari mínim interprofessional, que per tant no només no han provocat l'apocalipsi com preveien els partits de l'oposició, sinó que tot el contrari estan sustentant el creixement econòmic. Tot i així, és cert que encara queda molt a fer, queda la major part de la feina a fer en aquest sentit. Tenim problemes estructurals en el nostre mercat laboral que persisteixen, començant per un atur estructural molt elevat, molt superior al de la resta de països del nostre entorn. Les dades dels informes presentats adjunts als pressupostos permeten observar que hi ha una forta contenció dels salaris, no només durant els darrers anys, sinó ja des de fa diversos anys. Les reformes laborals han tingut èxit, han aconseguit el que pretenien i, per tant, la conseqüència és que els i les treballadores s'han anat empobrint durant els darrers anys. La precarietat laboral a través de l'abús dels contractes temporals, a temps parcial, l'abús de les hores extra o el fenomen dels falsos autònoms segueixen contribuint decididament i l'economia submergida continua mantenint uns nivells alarmants, encara més en la Comunitat Valenciana i encara més en la província d'Alacant. Sabem que la seva conselleria té poques competències per a intervindre sobre aquesta realitat, tot i que vostè ja ha mostrat diferents iniciatives referents a autònoms, a economia submergida, que tracten de pal·liar aquesta situació. Sí que, en canvi, creiem que hi ha marge des de la conselleria per a fomentar sectors econòmics que sí que permeten uns estàndards laborals millors i que resisteixen millor l'impacte dels xocs econòmics adversos. I m'estic referint al cooperativisme i a l'economia social, que, com vostè ha assenyalat, té un augment rellevant del pressupost. Respecte a la indústria valenciana ha tingut històricament un pes superior a l'espanyola, però això no ens ha de fer oblidar l'evolució preocupant que ha tingut durant les darreres dècades. I des del 2018 observem un cert estancament amb una caiguda de l'ocupació en determinats trimestres. La política industrial és una àrea fonamental per al Botànic i és cert, i jo crec que hem de reconèixer que estem lluny de poder invertir tots els recursos que serien necessaris i desitjables. I crec que el primer en lamentar-ho serà vostè, i això és degut a causes estructurals com la situació d'infrafinançament que pateix la comunitat valenciana. Respecte al sector exterior, sort que el senyor Calderón ho ha posat damunt la taula perquè els portaveus de Vox i Ciudadanos ni tan sols ho havien esmentat, i és una qüestió fonamental i d'actualitat. La balança comercial de la Comunitat Valenciana també ha sigut positiva històricament en comparació a l'espanyola, i així les exportacions de Ford juguen un paper fonamental. Tenen un pes molt important en les nostres exportacions. Però sí que m'agradaria dir-li al portaveu del Partit Popular com s'atreveix vostè a culpabilitzar la Conselleria d'Economia de les desinversions que pugui realitzar la planta de Ford degudes a la guerra comercial que està fent el senyor Trump. És una acusació sense sentit, i que, de fet, jo crec que aquest tipus de mesures que fomenten la guerra comercial les defensen els seus aliats de Vox, precisament. Miren amb qui s'ajunten vostès. Respecte a la situació del comerç, les dades assenyalen que el comerç té una situació bastant més positiva, probablement perquè s'ha beneficiat de les mesures de política econòmica que han afavorit el consum intern. Així, el que ens preocupa a nosaltres és l'ordenació del sector i el risc per al xicotet comerç que poden tindre les plataformes de comerç online i els grans centres comercials. I anant ja al pressupost de la Conselleria, i molt breument, és cert que hi ha un augment discret del pressupost de la Conselleria. Ara bé, els partits de l'oposició haurien de reconèixer també que això desmenteix totalment el discurs que havien vingut fent des de fa setmanes respecte a les retallades del govern. S'ha criticat l'augment de la despesa de personal, però és que qui pensen vostès que fa la feina?
dins d'una conselleria. Creuen que la feina es fa sol. El que no es pot fer és criticar que hi ha un grau d'execució pressupostària millorable i al mateix temps no voler que hi hagi els recursos humans necessaris per a millorar aquests graus d'execució. I ens agradaria preguntar-li per acabar sobre les partides més importants del pressupost, els canvis més importants que hi ha hagut, sobre l'augment de transferències corrents i la disminució de transferències de capital i sobre una qüestió que s'ha preguntat ja, que és el pressupost de política industrial, però també sobre l'augment del pressupost d'ordenació i promoció comercial. Moltes gràcies. Gracias, señor Martínez. Tiene la palabra el Grupo Parlamentario Compromís con su portavoz, la señora Mas. Moltes gràcies, president. Bon dia, diputats, diputades. Bon dia, conseller. En primer lloc, agrair-li a vostè i a l'equip de la seva conselleria l'esforç de quadrar uns pressupostos amb uns condicionants que després detallaré i que totes i tots sabem que precisament no són afavoridors, no? Per això, en primer lloc, el que volia dir-li era gràcies. Algunes podran pensar que la seva és una conselleria que no té un pes específic si la comparem amb les que tenen un contingut social, però necessàriament aquests reptes econòmics del Botànic 2 són centrals per al progrés de la societat valenciana. Front a la inestabilitat econòmica que moltes institucions pronostiquen, les institucions espanyoles i les valencianes necessiten assumir un paper actiu i, com poden vostès imaginar, la manca d'uns pressupostos generals de l'Estat o la irresponsabilitat d'aquells que han preferit dur-nos a una nova contesa electoral no ajuden. I és que aquestes qüestions afecten de manera directa al nostre territori. Com a resultat, l'arrencada d'aquest primer any de gestió del Botànic 2 es troba circunscrita a aquests pressupostos de contenció. És a dir, hem aconseguit elaborar un pressupost suficient per a mantindre i alhora continuar avançant en la recuperació i ampliació dels drets socials del poble valencià, però que no obstant continua sofrint una insuficiència de recursos per part de l'Estat. Per avançar, independentment del color del pròxim govern a la Moncloa, aquest Consell està obligat a reclamar la fi d'aquesta vergonyosa situació derivada d'un injust sistema de finançament autonòmic que limita i tensiona el nostre dia a dia. Però tornant a la qüestió que ens compet ací, un dels grans pilars del futur de l'economia valenciana és la indústria. Tant la seva elevada capacitat de generar efectes d'arrossegament en altres activitats econòmiques, com també la generació d'activitats d'elevat valor afegit, converteixen aquest sector en un dels principals puntals de qualsevol projecte de modernització econòmica. I en relació amb això, l'augment constant de la partida pressupostària relacionada amb aquestes qüestions és un bon signe d'abans per part de la conselleria, però no solament es tracta de la indústria, sinó també de parlar de quin tipus d'indústria. Sovint ens referim a les pimes com a subjecte central de la política industrial valenciana pel seu pes ocupacional, però tanmateix la seva centralitat com a pilar del desenvolupament industrial valencià va més enllà. Concretament, són els sistemes industrials de menuda i mitjana empresa els que han mostrat tant històrica com actualment una major intensitat innovadora a l'economia valenciana. Es tracta de fonamentar doncs, el desenvolupament d'una base industrial manufacturera d'alt valor afegit i arrelada territorialment, que actue de vanguarda industrial al desenvolupament econòmic valencià, un model que en termes de sobirania econòmica és l'antítesi del model de subvenció i compra de l'estància de grans entramats empresarials. El sistema productiu valencià ha demostrat ser capaç de desenvolupar una elevada capacitat exportadora en els últims anys i en aquest sentit l'actuació de la Conselleria com intermediària entre el nostre entramat productiu i les noves demandes globals ha estat essencial. Essencial tant per a desenvolupar la presència de les nostres produccions en els mercats internacionals com per a atraure noves activitats intensives en coneixement que puguen enllaçar-se amb les nostres produccions tradicionals. Innovació, alt valor afegit o coneixement, conceptes que en definitiva són les bases de futur d'un model econòmic ben diferent al del pelotazo urbanístic i la massificació urbanística que practicava el Partit Popular. Els avenços econòmics en aquest sentit no solament implica un major creixement econòmic, sinó que a més
conformen les bases per a la proliferació de l'ocupació de qualitat, perquè en definitiva qualsevol model econòmic que desenvolupem a la comunitat ha de ser útil per a millorar la vida de la societat valenciana. I aquesta és la base de la democràcia, que l'economia estiga sempre supeditada als designis de la voluntat popular. I per això qüestions laborals com l'atur o la precarietat són precisament on hem de fer incís. I en aquest sentit també hem observat un important augment del pressupost general de la Vora fins al 8% en termes generals, especialment en partides com les inversions reals o el personal. Aquest augment de la dotació pressupostària implicarà tant recursos i infraestructures dignes com una millor i més àgil atenció a la ciutadania amb l'augment del capítol 1. I finalment, m'agradaria esmentar un dels grans reptes que afrontem com a societat i aquesta és la qüestió de la transició ecològica. Aquest desafiament es troba present en cadascuna de les polítiques públiques que executem des de les institucions. Tanmateix, la resposta a aquest repte mediambiental es troba especialment en la qüestió econòmica. Descarbonitzar i augmentar l'eficiència energètica del model productiu és un objectiu que alhora pot ser una eina. Transformar l'economia valenciana en una economia verda pot actuar, a més, com un motor de creació de nous llocs de treball. I acabe parlant del comerç, no menys important. És reconfortant, senyor conseller, comprovar als pressupostos l'objectiu de desenvolupar un model comercial de proximitat eficient i modern al servei de les persones consumidores que actue com a factor de reequilibri territorial. Els nostres pobles, els nostres carrers necessiten d'aquest comerç de proximitat, necessiten dels mercats com a elements vertebradors i de cohesió de la societat. Moltes gràcies. Gracias, señora Mas, por su intervención. Y para finalizar el primer turno de intervenciones, tiene la palabra el portavoz del Grupo Socialista, el señor Chulvi, para un tiempo máximo de 6 minutos. Moltes gràcies, president. Bon dia i moltes gràcies, senyor conseller, per la seva intervenció d'avui. Una intervenció que constata el nou camí de la Comunitat Valenciana, de la via valenciana de canvi que es va iniciar en el 2015 i que ara està consolidant-se amb este nou govern del Botànic. És una forma de governar que humanitza una matèria tan gelada com els comptes públics, que converteix, com bé vostè ha dit, l'economia en econovida. En l'exposició que vostè ha fet es marquen alguns eixos fonamentals per tal de millorar la vida dels valencians i de les valencianes i per tal de fer-nos més forts en el si de l'Estat i en el context internacional. També per donar resposta a reptes globals com ara la sostenibilitat energètica, els drets laborals i la visió feminista de l'economia. En primer lloc, m'agradaria posar l'accent en una paraula clara: reindustrialització. Els esforços destinats a la indústria valenciana de present i de futur ens trauen de l'economia especulativa, i això sí, alguns en saben molt, per instal·lar-nos en l'economia productiva. I ja els dic que davant una possible desacceleració internacional de l'economia, només d'esta manera podrem donar una resposta forta. En aquest sentit, dotar amb mig milió d'euros el reforç del teixit associatiu industrial, l'augment d'un 8% a la partida destinada a recerca i investigació o la destinació de 32,6 milions d'euros a la millora d'espais i polígons industrials són proves evidents de la determinació del Consell per afavorir esta branca estratègica de l'economia valenciana. Però no sols volem empreses fortes que generen ocupació duradora i de qualitat. També necessitem que aquestes empreses siguin punteres en l'exportació del fruit del talent i l'esforç de la nostra gent. Aquesta característica està a l'ADN dels valencians i hem de fer-nos forts al voltant d'ella. Per això, també l'augment del 33% de la partida destinada a la Direcció General d'Internacionalització estem convençuts que suposarà un excel·lent motor de millora a la venda exterior. Al costat dels nostres empresaris i empresàries ha d'haver una Generalitat Valenciana que els transferisca no sols els recursos, sinó que també el prestigi que tornem a tindre de portes cap a fora. Hem parlat de reindustrialització, de vendre més, de ser més forts. Però això no valdrà de res si no es construeix sobre la base de relacions laborals justes, de drets clars, amplis i garantits per a les persones que participen d'aquest intercanvi.
A nosaltres, com a progressistes, no es pot valdre que hi hagi gent que malvisca en la precarietat més absoluta, però que estiga engrossant les llistes de la Seguretat Social. En la precarietat no hi ha tracte. Per aquest motiu, ens sembla fonamental el Pla de Garantia Social i Ocupació Digna. Este pla no sols protegeix els treballadors i les treballadores contra el frau i l'abús en la contractació temporal, la bretxa salarial, els falsos contractes o la sinistralitat. De fet, ens protegeix a tots i a totes, perquè els abusos laborals repercuteixen en el conjunt de la societat. Quan es desvia un euro des que s'han de destinar a educació, sanitat, serveis socials o infraestructures, perd la societat. Perdem tots i totes. I no és just que uns treballadors cotitzen pel 100% de les seves obligacions i uns altres agents econòmics visquen de l'esforç dels demés. No és de rebut la tolerància amb el frau ni amb la picaresca vinga d'on vinga. Com tampoc no és tolerable que cap treball es desenvolupi en condicions d'inseguretat per voler exprémer encara més el guany. Així de nou no parlem de xifres i estadístiques, sinó de vides humanes. Altrament, este pressupost situa la Comunitat Valenciana en el lloc correcte en la lluita contra el canvi climàtic. Este repte no va de paraules i declaracions buides. Va de creure-seu, i vostè avui està demostrant-ho. I els comptes que porta ho demostren. Va de posar-se seriosos i, com es fa, augmentar un 25% la dotació per al foment d'energies renovables. Va de destinar 2 milions d'euros a les ajudes a la mobilitat sostenible, d'augmentar un altre 25% el fons de promoció del pla eòlic i de destinar 18,6 milions d'euros al pla d'energia sostenible de la Comunitat Valenciana. Encara podríem abundar en altres aspectes de l'economia humana, de l'economida, que mou l'acció d'este govern i de la seva conselleria. Podríem parlar de l'increment de 4 milions d'euros que experimenta el programa Ordenació i Promoció Comercial, que significarà un impuls important per a la competitivitat de sectors importantíssims per a la nostra comunitat, com són el comerç i l'artesania. Podem parlar també de l'aport de 30.000 euros a les càtedres d'Empresa i Humanisme, Economia del Bé Comú o Economia Feminista. De la nostra mirada en el avui i en el demà, en les persones, en les famílies, en tots i totes que des del nostre lloc a la societat treballem cada dia per fer gran la comunitat. I abans d'acabar, dir una altra qüestió. Així s'ha parlat de l'increment del capítol 1 de personal com una despesa. I no s'ha de veure així. S'ha de veure com la millor inversió que pot fer aquesta conselleria per a poder executar de la millor manera possible un pressupost en totes les dificultats que comporta a dia d'avui executar pressupostos i sobretot perquè aquesta execució del pressupost significarà millores en les nostres pimes, les micropimes, la nostra indústria i els nostres treballadors i treballadores, en definitiva per a les nostres famílies. Sinó que, per acabar, jo trobo que este pressupost que avui ha presentat el conseller Climent dona resposta i dona compliment a allò que perseguim els grups que recolzem el govern del Botànic, i en aquest cas el grup parlamentari socialista, i estarem ahí recolzant-nos de manera ferma. Moltes gràcies. Gracias, señor Chului. Ahora, para dar respuesta a las distintas intervenciones de los grupos parlamentarios, el conseller Climent tendrá un tiempo de 15 minutos. Moltes gràcies, president. És evident que n'hi ha una dualitat, no? Dos blocs importants ressenyats, aquells que aposten per l'acord del Botànic, un acord que humanitza la política, i aquells que sempre tenen un discurs molt fútil, molt destructiu, no? I a més parlen de pressupostos sempre ficticis. A veure, a mi, allò de que és fictici sembla ser que està barallat en allò que és real. Aleshores, si això és així, hauran de preguntar, per exemple, a les més de 220.000 persones que han deixat la pobresa extrema, als més de 40.000 xiquets i xiquetes que tenen beca de menjador, aquells xiquets, més de 340.000 xiquets que tenen xarxa llibres, o a les més de 50.000 persones que han entrat en el sistema de dependència i que no estaven, o a les persones ocupades, més de 270.000 persones ocupades noves, o més de 210.000 persones que han deixat l'atur. Vull dir, això ho haurien de preguntar, no? Però jo vaig més enllà. Pregunten, parlen. Facin política d'extra i no a dintre. Parle amb totes aquelles empreses i empresaris i empresàries a les que
han arribat les ajudes. Per exemple, enguany, més de 410 empreses de 17 sectors han rebut ajudes via PEIF. Parle amb més dels 160 municipis que han rebut ajudes a la millora de polígons industrials. La primera vegada en la història de la democràcia, la primera vegada que estem millorant l'àmbit industrial via ajudes. Ni cap ministeri, ni cap diputació, este Consell, el del Botànic, o parle amb més dels 527 ajuntaments de 542 que han rebut ajudes de la Vora per a crear ocupació, per a joves i no tan joves. Per què no ho pregunten? Per què no parlen amb els agents econòmics i socials? Perquè hem reactivat els pactes territorials per l'ocupació des de la Valent Territori. On estaven els que governaven per a fer aquestes coses? O a totes les empreses d'economia social que estan millorant les seues prestacions gràcies a les ajudes al cooperativisme i l'economia social que han crescut en la darrera legislatura i ara mateix d'una manera consubstancial? O parle amb més de les 1.000 empreses, quasi a les que estem ajudant a la internacionalització o a estar en les fires internacionals? O parlen amb les empreses que han rebut ajudes d'energies renovables, d'autoconsum. En 2 anys, en el 18 i en el 19, més de 110 empreses estan posant les plaques solars. I tot això, i li ho tinc que dir, amb un finançament o infrafinançament en aquest territori. Per tant, parlem d'eficiència i d'eficàcia, i no de política o de la futilitat en què moltes vegades jo senc als 3 partits que representen la dreta. O pregunten si els projectes Createc, Innovatec, Digitalitza funcionen o no. O parlen amb els sectors per veure si hem sigut capaços de dinamitzar les fires. IFA o Fira València, perquè no parlen, per exemple, en la gent d'hàbitat, en el moble, o en el món del textil, que torna a la fira a l'any que ve. Havia estat X anys, i des del primer moment, des del minut 0, este conseller creia que tenia que parlar en el sector per a que tornara a la fira, i ja torna. Per què no parlen amb els sectors? O si estem o no ajudant a la digitalització en la PIME i el comerç de proximitat, i a l'associacionisme empresarial, per què no parlen amb ells? I aleshores, probablement, aquests discursos canviarien. Canviarien totalment. Sí, mire, és evident que estem parlant de la pujada que estem parlant, però és un pressupost consolidat en un infrafinançament que pateix aquest territori. Esta conselleria ha consolidat des del 14 ara en més de 270 milions d'euros. I, senyor Gràcia, anem a veure. Qui genera friccions són les declaracions del seu portaveu, el senyor Cantó, que resulta que diu que farà una esmena a la totalitat sense conèixer els pressuposts. És a dir, això són friccions i irresponsabilitat. Irresponsabilitat. Mínimament conèixer alguna cosa per a poder després dir alguna cosa. I ja que es digui amb vostè, execució. Quan parle d'execució és una cosa. Quan parle de compromisos i obligacions, vostè digue'm tot el que vulgui amb mi. Però jo crec que vostè haurà de saber de qui és competència el pagament. I això ho hem de tenir clar. I vostè això, normalment sempre, quan t'interessa, sempre en aquesta bancada, se n'anem a la darrera fila. Per què? Perquè encara resulta que estem en uns percentatges que li puc dir. Jo no tinc ningú problema per contar-li quina és la realitat. Mire, 92,6% de compromisos, 59,4% d'obligacions reconegudes i un 14,24% de pagaments. Això és la realitat del pressupost, i que vostè la té, i jo no li l'amagaré mai en la vida. Secció 11. Si se n'anem a la Vora, 55,10, 19,53, 18,90. Si se n'anem a Ibace, 56,80, 25,22, 15,20. I si n'anem a Invassat, 65,95, 50, 51 i 50,42. I això és la realitat. Però això és gestió. L'altre dia eixia, que a vostès agrada llegir molt la premsa, que diguen quines són les conselleries que més estan executant. No fa falta que ho diga jo. Vostès la llitgen i simplement... Ho dic jo per posar en valor tot el treball que s'està fent des de la conselleria, tenint en compte que és una conselleria molt subvencionadora i, per tant, molt més complexa que probablement altres. I anem a fons europeus, per favor. Els fons europeus són 20 més N. 14-20 més N. En els fons europeus es juga. I quan dic es juga és perquè es passa d'un any a l'altre.
o perquè la seva justificació encara no està feta i està en processos de poder tindre 1 any, 2 anys, 3 anys, 4 anys d'execució i es justifica al final. Per tant, hem de ser coneixedors d'això, perquè si no ens agarrem el text com a pretext, a mi em semblarà bé que quan el 20+N passe parlem d'execució de fons europeus. Mire, vaig a posar-li un exemple. Programa de fons europeus de garantia juvenil. Quan arribem nosaltres no estava executat res. Res. En el 2018 vam acabar l'execució que ens tocava en l'àmbit de fons europeus en Labora. I estem arrapant diners en el 19 i en el 20 de la resta de comunitats autònomes, i dic arrapant al govern central, de la resta de comunitats autònomes que no estan executant. 50 milions l'any passat i 50 que n'arraparem enguany. Vull dir, això no és fer les coses bé? O mínimament, jo no vull que em diguin que estem fent-les bé. Desens en funció de la realitat que estem vivint? Bueno, pues no ho sé. I està molt bé que confonga Soler i Climent. Està bé, perquè som un consell. És per fer alguna miqueta de broma, no? Perquè si no, al final tot això és molt seriós, no? I després, mire, senyor Carrasco, vostè ho fa molt bé, vaig a dir-li-ho. Vostè utilitza molt bé la tesi de la futilitat, la ineficàcia, inacció, no gestió, paràlisis. Aquesta tesi és a dir que l'instints de transformació no serveix que per a res. Fa bé, ho té ben estudiat. O la tesi de l'efecte pervers, és a dir, que l'acció prevista portarà conseqüències desastroses. I també la tesi del risc, és a dir, les reformes proposades posen en risc altres objectius per aconseguits en anterioritat. Però mire, davant d'això, contra la tesi de futilitat que vostè planteja, i és la tercera vegada ja, en 3 discursets que li he sentit, les accions previstes estan recolzades per les forces socials i oposar-se a elles sí que és fútil, perquè nosaltres fem política de baix cap a dalt. Nosaltres fem política amb la gent. No com vostès, que la feien de dalt cap a baix, xafaven aquí fora i s'oblidaven realment de veure la igualtat d'oportunitats i el com treballaven front a les desigualtats. I això són realitats, i li posaré exemples. Però contra la tesi de l'efecte pervers, no portar endavant l'acció portarà encara més conseqüències desastroses. Som proactius. Nosaltres afrontem situacions, i després si vol li parlaré de fort també. I contra la tesi del risc, les reformes es reforcen de forma mútua amb sinergies, i amb que el risc de no actuar és superior al d'actuar. Cal ser valents. En política estem per a ser valents, per actuar. I per tant, una cosa és el relat, que vostè el té relat molt estructurat, l'altra és la realitat, la d'extra. La dintre és una cosa, la d'extra és allò més important. I per tant, haurà d'escoltar moltíssim més a la gent. I vull dir una altra cosa, que vostè també sempre parla del cost d'oportunitat. Era cost, on hi havia cost d'oportunitat, per exemple, en la Fórmula 1? Es treballava aquest cost d'oportunitat? No, vull que m'ho contesti. I podria posar-li molts més exemples. I a més tinc que dir una cosa, i per posar-ho en valor. Menys mal que avui vostès han conegut les dades de l'atur, no? Menys mal que avui no han sigut negatives, perquè si no s'hagueren centrat tot el seu discurs en les dades ixes, perquè vostès fan aquest tipus de política. No tenen llums llargues. No saben o no volen saber que així estem per treballar per la ciutadania i no per aguantar el sillonet. I ho dic en la boca més gran, podria xillar molt més, però jo aquestes coses les tinc molt clares des de fa moltíssims anys. I vostè avui hagueren pogut posar en valor i haguera sigut decent el que així n'hi ha confiança, que n'hi ha estabilitat, que n'hi ha un govern realment que està treballant per la millora del dia a dia de la gent. I resulta que no ho diuen. Hem baixat en 542 persones, poquet. Tenim moltíssima feina per fer. I som conscients. I estem treballant. Però mire, resulta que si anem a l'estat espanyol, pugen 97.948 persones. Som l'única comunitat autònoma, i Ceuta. La resta? Però si anem a afiliacions a la Seguretat Social, resulta que pugem un 2,05, 38.646 persones. En Espanya, 106.000, és a dir,
Si traiem la mitja, superem el 40% entre Madrid i nosaltres, pràcticament tenim tota l'afiliació a la Seguretat Social. Estem en números de treballadors i treballadores de 2005. És de veres que en el 2006 i 2007 en tenim uns quants més, però arribarem. Perquè tenim clar que nosaltres apostem per l'economia productiva, per l'economia real, i no per l'economia especulativa. I això ho tenim clar des del primer moment. Hem pujat en tots els sectors en afiliació, excepte en el sector, podríem dir, més estructural, que és l'hostaleria, o fins i tot activitats sanitàries. Però hem pujat en la indústria en 1.670 persones, en la construcció en 2.724, en el comerç en 6.600 persones i en educació en vora 20.000 persones. Vull dir que no estan fent-se mal les coses. Si parlem d'indústria, en tot el que portem d'any, l'atur ha baixat en el nostre territori en 2.477 persones. Estem superant les 383.000 persones en indústria. I si analitzem l'atur en el seu conjunt, tots són números positius en la circumscripció de València, tots, en este mes. Tenim problema en Alacant, per a l'àmbit serveis, hostaleria bàsicament, i un mínim problema en Castelló, també per la mateixa. Vull dir, però són números que jo crec que avui els haguera dignificat a vostès, que donada la situació econòmica en la que estem, la ralentització o el baix creixement o menor creixement que tenim, els haguera posat en valor i els haguera dignificat mínimament l'haver-ho dit. Però no són capaços ni de dir-ho, perquè no volen construir, volen única i exclusivament destruir en el seu relat. Però a pesar d'això, jo tinc que dir-los que nosaltres seguirem treballant, i seguirem treballant com estem fent en Ford, perquè tenim clar la situació de Ford. Tenim clar que el proteccionisme i el tema d'arancels provoca que en el 2022 aquests dos motors se'n vagin allà, i provoca més els interessos i les pressions que té el senyor president dels Estats Units, perquè vol esgotar tot el petroli que té i vol que aquests motors es facin allí, i a més que no li costen diners també per el tema d'arancels, per el fet d'estar així. Però estem treballant ja en l'híbrid i anem a fer que les coses vagin bé, perquè Ford és una planta potent, i treballant en l'elèctric. I per això tenim una bilateral Generalitat, on estem ahir presidència i 3 conselleries en companyia de Ford, per a any rere any anar parlant de les necessitats i sobre aquestes necessitats anar treballant. I això són realitats. Torno a repetir, política amb la gent, amb les associacions, amb el teixit productiu, amb els sectors. Això no és cafè para todos. Això és treballar amb todos. És treballar amb todos. I m'agradaria veure-los ahir reivindicant aquest finançament just que realment ens fa encara més potents. Perquè amb un finançament just probablement esta conselleria estaríem parlant de tindre el triple de diners que té per a fer aquestes polítiques que els que té. I si suma els 48 milions, doncs resulta que no parlarà del 6,7, però com no s'ha sumat, doncs parla del 6,7. I nosaltres, jo com a conseller, m'agradaria que tingueren clares les competències. I quan parlen de Go Home, doncs parlen de clichés, i que sàpien les competències qui les té. Perquè en aquest àmbit, doncs, a lo millor justet la Conselleria d'Economia és la que menys competències té quan vostè parla del Go Home al respecte de l'àmbit comercial. No d'inversions, però sí de l'àmbit comercial. I a més n'hi ha altres conselleries que probablement tenen que dir més la seva que probablement un servidor. I per això, al final, entenem que utilitzen molts clichés i que aquests clichés de vegades a base de mantra i de repetir-los sembla ser que poden ser verídics o realitat, però no estan prop de la realitat, estan lluny, i cada vegada jo tinc que dir que no són verídics, sinó que inclús toquen i rosen la mentira. Gracias, señor conseller. Pasamos al turno de réplica en el que tendrá cada grupo que lo solicite 3 minutos para intervenir. Empezamos con el grupo de Vox por 3 minutos. Tiene la palabra la señora Cerdán. Muchas gracias, señor presidente.
El problema, señor Climent, es que sí que hablamos con la gente, hablamos con los empresarios, hablamos con la gente. Lo que pasa es que, según sus datos, seguro que hablamos con la gente a la que no le llegan las ayudas. Esa es la sensación que a mí me da con lo que acaba de decir, pero bueno. Es que yo personalmente sí lo he hecho. Yo he estado hablando con los empresarios, yo me he reunido con gente para ver los polígonos. Yo he estado en esa línea, hablando con empresas de reciclaje, viendo qué problemas pueden tener para que les puedan llegar las ayudas. Y al final de la historia no le llegan las ayudas. No encajan, se quedan fuera. Por la situación administrativa no la sé. Realmente no la sé. Pero sí que es cierto que ese descontento está en la calle, es el que hay. El tema de Ford realmente nos preocupa. Y ahora la nueva línea de trabajo hídrico, como usted está diciendo, que también comentó el señor presidente el otro día en algún medio de comunicación, nos preocupa por el impacto medioambiental. El tema de las baterías que se va a necesitar o que van a necesitar ese tipo de vehículos es algo que hay que poner encima de la mesa y hay que ver cómo se va a intentar reciclar, cómo se va a intentar sobrellevar ese tema y cómo se va a trabajar en él. Realmente es un tema que también nos interesa. Se habla mucho de digitalización, se habla mucho de innovación, pero yo me sigo remitiendo a lo que le pregunté la semana pasada, señor Climent. Todo eso, el tema de la digitalización, etcétera, etcétera, ¿cómo lo gestionan las tiendas de barrio? ¿Cómo lo gestiona el pequeño comercio? Nos preocupa y mucho la tienda de la esquina, el mercado, la panadería. ¿Qué se piensa hacer realmente? Esas políticas de cercanía, del tú a tú. ¿Qué se piensa hacer para ayudar directamente a estas pymes y a estos autónomos? Seguimos repitiendo que la Administración no crea riqueza. Solo la crea para unos pocos que son los que se colocan al fin y al cabo en los chiringuitos que se siguen creando para un fin. ¿Me quieres explicar, por favor, si no hay trabajo, no se pagan impuestos, de dónde se van a pagar las nóminas de los funcionarios? Muchas gracias, señor Climent. Y de la información que usted mismo me remite desde su consellería. Lo dice bien claro, a 2 de octubre de 2019, porcentaje ejecutado, fase K, presupuestos 2018. Efectivamente, los fondos europeos se distribuyen en más de un ejercicio, pero es que si he hecho un vistazo a la tabla que hay más abajo, a los remanentes de presupuestos anteriores, el panorama tampoco varía mucho. Estamos hablando de un 5,27%, un 13%, un 19%, un 0%, otro 0%, un 7,48%, 18%, y estos sí que son aún anteriores al 2018. Y es que usted también utiliza muchos clichés. Usted nos habla del esfuerzo que están haciendo, de que salvan personas, de que persigue la cohesión social, el cooperativismo y un sinfín de conceptos que nos cuenta y que según usted definen su modelo económico. Y yo le digo, mire, de nada sirve todo esto si a la hora de verdad no se saca adelante, por ejemplo, la resolución de una subvención con la suficiente antelación para que el beneficiario pueda ejecutarla en plazo. O si no se facilita la tramitación de una determinada ayuda. O si una subvención que se solicita a través del ayuntamiento para ejecutar en este mismo ejercicio se resuelve a mitad del verano. O si se tardan años en hacer efectivo el pago de una subvención, que es a lo que yo me refería cuando hablaba de las obligaciones de pago pendientes en ejercicios cerrados. Tan importante es reconocer la obligación como realizar el pago en tiempo. De nada sirve hablar de sostenibilidad, emprendedurismo, eficiencia energética si al final las ayudas terminan quedando en un cajón esperando al año siguiente. Mire, y por seguir hablando un poco de economía real y de otras partidas presupuestarias, becas para alumnos de FP, transporte y residencia, 0%. Estos también son ayudas, formación, idiomas extranjeros, Fondo Social Europeo, 1 millón de euros, otro 0%, en la información que usted me remite. En fin, como lo he dicho en mi primera intervención, los valencianos van a tener que sufrir otro año más una previsión presupuestaria ajena a la realidad de la Comunidad Valenciana como consecuencia de una mala previsión de partidas de ingreso.
Así que estos presupuestos que nosotros consideramos que son improvisados para el año 2020 no dejan de ser unos presupuestos irresponsables que hacen oídos sordos a todas las recomendaciones sobre las que han sido los presupuestos del 2019. Por ejemplo, de acuerdo con todos los indicadores económicos, la subida del PIB está prevista que sea de un 1,6% a nivel nacional y, sin embargo, ustedes han estimado una subida del 2,3%. Se trata de unos presupuestos que incluyen promesas que entendemos no se van a poder cumplir y volverán a traducirse en recortes que nos seguirán endeudando seguramente por encima de los 50.000 millones de euros. Como ya le he dicho en mi anterior intervención, a los valencianos ya no nos sirve ese discurso conformista de que el PP lo hizo peor. Los valencianos entendemos que se merecen mucho más que esto. Gracias, presidente. Gracias, señor. Gracias. Para terminar este turno tiene la palabra el señor Carrasco del Gracias, Grupo señor Popular. presidente. Mire, señor conseller, yo tenía una vez más una réplica para usted, pues no voy a poder utilizarla. Mire, Fórmula 1. Usted en su primera intervención le han sobrado casi 3 minutos. 3 minutos. Y para llenarlo, ahora en su segunda intervención ha tenido que aludir a la Fórmula 1. Mire, usted sabe que yo no estaba allí. Yo he venido aquí para contribuir, para colaborar. Y quien haya hecho algo que no toca, igual como usted, opino yo, que lo pague. Entonces, si no tienen que llenar nada para su discurso, pídamelo a mí y yo le puedo dar algo de teoría económica. Segundo, mire, usted no ha podido rebatirme ni uno solo de mis argumentos, ni un solo dato. Ha llenado su discurso de filosofía. 3, empleo. Vamos a ver. El empleo que se está generando es temporal. El año pasado, en octubre, se generaron 3.000 puestos de trabajo en la Comunidad Valenciana, como usted bien sabe. Quien manipula es usted. Este año 500, pero es que se está precarizando. Pero es que a nivel de salarios, la Comunidad Valenciana está en el ranking número 11 y sigue bajando. ¿Qué tipo de modelo tiene usted? ¿Ese es el que crea usted? Le pido, por favor, que no se arrogue el derecho o la posibilidad de hablar con los empresarios. Se lo ha dicho mi compañera. Sería muy presuntuoso por su parte creer que aquí nadie más habla con los sectores o con las empresas. Le aseguro que hay mucha gente en esta sala que lo hace, no solo usted. Finalmente, el tema de financiación. Estaremos a su lado y del gobierno del Botanic para pedir financiación. Pero no ponga una cortina de humo para decir que, como no tiene financiación la Comunidad Valenciana, que no la tiene, estamos financiados, usted no puede hacer más. Como decía mi compañera, es una pena y usted seguramente que es el que más tiene pena. No, son el resto de los valencianos quienes tienen más pena que usted. Temas que se ha dejado en el tintero. ¿Dónde están los planes de su departamento post-Brexit para la industria? ¿Dónde está la preparación para el acuerdo Mercosur? Faltan 2 años. ¿Dónde está la política de apoyo fiscal a la empresa? ¿Dónde está la eliminación de la burocracia? No para los grandes proyectos, para las pymes. ¿Dónde están las medidas para desbloquear los 6.000 millones de inversión de los planes eólicos? ¿Dónde están los recursos para atraer inversiones, señor Climent, que generen empleo de calidad? ¿Dónde está el plan de apoyo de los exportadores cerámicos que prometió el señor Puig cuando los visitó? Es decir, muchas cosas que usted no tiene en su presupuesto. Por eso me he basado en decir que son unos presupuestos copia y pega de otros años y atrancados. Pero, por cierto, señor Climent, quiero que hoy nos responda usted si usted sabía que la Ford estaba trabajando ya en desinvertir, y si lo sabía, ¿con qué antelación lo ha sabido? Porque si lo sabía, debe decirnos hoy aquí cuáles son sus gestiones como conseller de Economía para evitar ese anuncio. Y si no lo sabía, he de decirle que quien está desconectado de la sociedad económica es usted. Quiero constatar un hecho objetivo. Ustedes el pasado jueves presentaron una disminución de las ayudas a Ford muy importantes, muy importantes. Usted lo ha mencionado. Dígame, señor Climent, que ese recorte brutal en las ayudas a Ford en su presupuesto no obedece a la presión que el año pasado en esta misma sede el señor Almería de Podem le presionó para estudiar ese acuerdo con la Ford, para reestudiar ese acuerdo de colaboración, porque si fuera así sería gravísimo para su departamento y para la economía valenciana. Me dejo Invasat, internacionalización, áreas industriales, energía y BACE, pero tenemos todo un año para discutir o para hablar. Quiero mostrarle, y finalizo, la mano tendida de mi grupo parlamentario en lo que se refiere a mejorar ese presupuesto y las medidas que vayan en beneficio de las empresas, porque en eso sí que estoy seguro que usted coincide conmigo. Gracias, señor presidente. Gracias, señor Carrasco.
Para finalizar esta comparecencia tiene el señor conseller un tiempo de 3 minutos. Mire, gràcies, senyor Carrasco, i vaig a començar per el final, per l'última frase, no? I espero que siga de veres, perquè és la frase número 1 constructiva que li he sentit en 3 discursos. I perdone que li ho diga, a vostè li sap mal que jo li puga replicar en alguna cosa, no sé per què, però li sap mal. I vostè dirà el que vostè crega, i a més, inclús quan vulga jo li dona alguna lliçoneta d'economia, conforme acaba de dir, això a vostè li agrada dir-ho i no vol que li ho repliquem. Pues sí, escoltes, que ho acaba de dir. Per tant, gràcies per l'última frase. I espere que siga de veres. Espere. Però a més, vaig a dir-li qüestionetes que són números als que vostè no podrà refutar. I tingueu clar. 180.300 contractes indefinits. És a dir, un 73%. Increment de l'ocupació a jornada completa en 276.300 personetes. I sols vaig a donar-li aquests números. N'hi ha molts més, i molt positius. El que passa que vostès sempre busquen la part negativa, és a dir, agarren el text com a pretext, ja li ho vaig dir, el tema metonímic, a vostè li agrada també fer-lo molt. Vull dir, no m'arrogues res, senyor Carrasco, res. Jo estic fent la meva gestió diària i parle en qui parle o toca parlar. I això vull que ho tingui clar. Respecte a moltes coses que estem fent per agilitzar, entre elles estan els agents de proximitat que suposo jo que haurà escoltat i que estan en el pressupost. Estem en l'atracció, en la LAIP, intentant agilitzar tots els processos administratius. Per tant, sí que estem fent coses. Sabem lo complexe que és, i vostè ho hauria de saber. I, per favor, no suposi cap pressió en la Ford. No suposi. Estan d'una possibilitat tremenda últimament. És possible. Rigor. Mire, 2012-2015 ajudes a Ford, sap quin va ser el total? El sap, 41 milions d'euros. Ajudes 2016-19, estic parlant de 4 anys igual. Sap quina quantitat d'ajudes han concedit el govern del Botànic? 71 milions. Traga el percentatge. I vull deixar-li-ho ahir. Respecte al senyor Gràcia, torne a repetir-li. Estem parlant, a veure que el paper no sé, estem parlant de fons europeus. I els fons europeus passen d'un any a l'altre. No és el mateix que els fons GVA. I per tant, això jo crec que ho hauríem de tenir mínimament clar, no? Per tant, jo no sé com va parlant d'eixes línies si no mira l'any següent, o no mira el 2020, o després parlarem del 20 més N, per veure si aquesta execució s'ha realitzat o no s'ha realitzat, s'ha justificat en temps i forma o no s'ha justificat. Vull dir, tindrem que veure quan s'acabe tot el procés administratiu de les ajudes, no abans, no utilitzar-ho ara perquè podem fallar. Pot fallar vostè en els números de fons europeus i puc fallar jo també en els números de fons europeus. I després, jo penso que estos són uns pressupostos reals, uns pressupostos executables i uns pressupostos que, torno a repetir, probablement amb més recursos, amb més mans, la conselleria compliria en la seva totalitat en temps i forma. Per tant, jo l'únic que vull dir-los és que estaria bé que des de l'última frase constructiva treballàrem tots junts per a tenir un finançament just que ens ajudi a tenir els recursos adients per a poder gestionar tots els pressupostos que cadascuna de les conselleries posem a l'abast per a millorar la vida de la gent, per a cohesionar la nostra societat, per a generar igualtat d'oportunitats, que és el que estem fent, i bàsicament per a donar totes i cadascuna de les oportunitats que es mereixen els veïns i veïnes, els ciutadans i ciutadanes que viuen al nostre territori. I ahir espere, a partir d'ara, agafar el guant d'eixa construcció mínimament que ha posat damunt de la taula el Partit Popular i que a partir d'ara quede a la seva disposició per a tirar endavant. Moltes gràcies. Gracias, señor conseller. Ya para finalizar la comparecencia,
darle de nuevo las gracias por su intervención y a ustedes por sus distintas intervenciones. Paramos la comisión hasta las 12:30, que comenzará la comparecencia de la señora Barceló. Gracias. Gracias.